Què tal, amics i amigues? Avui fa un dia fantàstic amb aquest sol. Aquest any Sant Jordi doncs, no serà el 23 d'abril, l'han passat per una altra data, però molts regalarem la rosa de forma virtual o la farem enviar i altres comprarem llibres via internet, a les pàgines web, a les llibreries que hi ha d'internet. No? Jo, lògicament, us recomano els meus llibres, Mil i una llegendes i mites de Catalunya i Maria 31 santuaris. Bé, quines llegendes podem trobar en aquest llibre? Doncs les mosques de Sant Narcís, el comte Arnau, el gegant del Pi, el timbaler del Bruc, el drac de Banyoles, el dret de cuixa. És veritat el del dret de cuixa o no? Ja veureu que tindreu una sorpresa. El Yeti de les Gavarres, el comte Estruc, la noia del revolt de Bàscara. Bé, hi ha l'origen dels Pirineus. Hi ha un piló aquí, fixi's, senyor càmera, quants de dibuixos que pot trobar, no és gens avorrit i està fet amb un llenguatge molt i molt fàcil perquè tothom ho pugui entendre. Fins i tot parlem de la pedra del Maua. Bé, espero que us pugui agradar aquest llibre de llegendes. I si no, pel que us agrada la Mare de Déu i tot el tema relacionat amb la Mare de Déu, teniu el Maria 31 santuaris, que aquí hi ha els gotjos, els goig de cada Mare de Déu, imatges de la Mare de Déu, una mica d'història i fins i tot també llegendes. La Mare de Déu de Caral, tenim la Mare de Déu de Puiggraciós, també la de Núria, santuaris gironins, Montserrat també, tenim de santuaris gironins, per exemple, els Àngels, el Mont, la Misericòrdia de Canet de Mar, fixeu-vos. Bé, gironins perquè Canet de Mar pertany al bisbat de Girona. Meritxell, Andorra. Bé, espero que aquests llibres, tant el Maria 31 santuaris com Mil i una llegendes i mites de Catalunya, us puguin agradar. Els podeu comprar a la pàgina web de l'editorial Claret i també a totes les llibreries virtuals. La Maria 31 santuaris és d'editorial Claret i Mil i una llegendes i mites de Catalunya d'editorial L'Arca de Redbook Ediciones. Que vagi bé preparant Sant Jordi.